Gastronomia amb Paco González Juste, ja saben que és una cita setmanal que tenim amb el nostre Paco, que sempre ens du convidats de categoria, bueno, en esta ocasió de categoria i de premi, no, Paco? De categoria mundial, com decía un amigo mío. De categoria mundial. Venga, cuéntanos un poquito. ¿Quién hoy, nos hoy tenemos novedades. Vamos a ser los primeros prácticamente en probar un espumoso que se elabora en Castellón. Vamos a probar la tapa que ganó el año pasado en Gourmet 2015 y este año ha quedado la quinta en el 2016-2017. Me había equivocado un año solamente. Es igual. Que son tapas de premio Gourmet por una parte y el... No sé si es el primer espumoso que fa Sergio. Sí, sí, el primer que trae, sí. Sergio Garrido ja el coneixen perquè en alguna ocasió l'hem tingut així, gerent de Barón d'Alba, coneixerà a més Clos d'Esgarra Cordes. Cordes. Ui, ho ha dit d'una. Bé, molt bé, molt bé. I és de veres que vens a presentar-nos l'espumós. Sí, bueno, és una novetat. La veritat que és un espumós, fa uns anys vaig tindre la idea, i en 2013 vam començar a madurar-la, i és un 2013 en 1000 dies de bodega, és un cava, o sigui, un espumós realment, perquè cava no podem dir. És un espumós de 3 anys, de rima, en botella, i la veritat que és molt agradable, ha quedat molt bé. Vull dir que teníeu ganes, esteu anys pegant-li voltes, sí, volem sí, retenir el projecte. Sempre tenia il·lusió, no?, de fer un espumós, i sempre dir, ah, pues l'any que ve, al final va haver un any que vam dir, va, enguany toque. Posem-se. I vam fer molt poquet, és una producció xicoteta, de 1000 botelles, però, bueno, la veritat que estic molt content, s'ha quedat molt bé. Empezaste el 2013, no? Sí. Esta es la del 2013, no? Sí. A ver, me pensaba que ya el 2013 salió mal, 14 de mes, 15 el día. Estaba yo echando cuenta. No, no, no. No, i ell ha fet el treball de camp, ell me referís que a Paco, de tastar este espumós. La verdad que está muy bueno, muy, muy bueno. Lo que, ¿por qué espumoso y no cava? Pues, claro, es una cuestión de territorio, de zona geográfica. La denominación de origen cava está en Cataluña, en Requena, en Rioja hay una parte, o sea, son en Extremadura también, son zonas que es donde hay permiso de la DO cava para elaborar. Uh-huh. Y donde no está esa DO, pues no se puede. Aunque sea el mismo proceso y se ha hecho igual, es un espumoso. Así que hemos tirado la palabra igual que champán, que tampoco claro, se puede ir. Claro. Pero en definitiva están hablando de vins espumosos. Claro, claro. I això és un poc la part més cridanera, la característica més cridanera d'aquests sí, claro. Vins. Sí, realment un cava és un vi espumós, també, claro. Exacte. El cava és un vi espumós, el que passa és que està fet en adeu cava. Igual que nosaltres també fem vins negres, fem tintos, pues és un vi en 12 mesos de barrica, en 12 mesos de botella, en una estructura molt potent, en molt de cos, i no podem ficar Rioja a la botella, perquè estem en Castelló, clar, és igual. Com no estem en la deocava, pues no podem posar cava, per tant és un espumós. Però bueno, és lo mateix, la elaboració és igual. El mètode tradicional que llaman, sí, exacte, el mètode tradicional, sí. Con el mismo sistema y más con la producción tan chiquitita que tienen, te lo puedes manejar toda la vida, en sí, el tema sí, de mover la mano... Es divertido, vamos, no hemos llegado a los volúmenes de necesitar maquinaria grande, o sea, esto se hace a mano, es como se hacía hace años, ¿no? Ay, en esos reportajes que han visto, sí, en esos botellantes claro, que claro. Se pegue la volteta... Mira que anar, marcando. Donar-hi la volteta, un quart de volta, i anar ficant les dretes fins que se queden en punta. Això és molt xulo també, de veure-ho i de dependre com se fa. Sí, sí, la veritat que és curiós, és una elaboració molt xula, molt bonica. Anem a saludar les altres convidats, Sergio també. A veure, al costat de Sergio està Roser Ortiz, del Mesón Torreblanca, com estem, Roser? Molt bé, molt bé. Ell comentava, Paco, el Mesón Torreblanca en aquesta ocasió, un distintiu d'etapa de premis. Així, a més, ens heu portat. Crec que la que està més propera a vosaltres... És la d'ell. És la d'ell, que és la que l'any passat va guanyar. Vale, però després me la contes, Alejandro. Perquè la de la galera, que és la que tinc cap ací, eixa és la teva, que és la que enguany ha quedat... Quinta. Quinta, d'una barbaritat de gent que es presenta. Dime una miqueta el per què d'anar a esta cita. Bueno, va ser l'any passat, li va fer gràcia a ell. Ell se va presentar l'any passat i enguany van provar-ho, en mi també. I no sé si és un certamen que és divertit, perquè les tapes jugues una miqueta més en algo menut, sí. Has de ser molt creatiu perquè tot quede molt bé en un plat molt menut, i en diversos mossos, realment en 3 o 4 mossos l'has de tindre feta, i dona molt de joc, és molt divertit. A part de elaborar-la delante de mucha gente con un público muy exigente, y el llegar ahí no es coger y apuntarte, no hay una selección, se apunta mucha gente, sí. Y al final, ¿cuántos participan? Este parla del campionat d'Espanya de tapes per a gourmets, eh? Sí, en el Salón del Gourmet, donde se hace.
N'hi ha 20 participants però al final. Però se presentava més de 250. Sí. Hi ha una selecció. Hi ha una primera selecció i després hi ha el certament de Madrid, ja són 20 participants. Llegar allí és un premio. El poder participar com parte de esos 20 és un premio ja en sí. Y encima pues de Torreblanca, que a lo mejor no hay tanta tradición de tomar tapas como puede ser en Valladolid, o en Andalucía o el País Vasco, pues quedar el año pasado el primero y este año el quinto, pues la verdad que está más que bien, ¿no? Bueno. Además, saludar a Alejandro Tena, incorporarlo también a la tertulia, de Mesón Torreblanca también, la tapa Pegua, es de la altra que este Mellén, es la que va a guanyar l'any passat. Parla'm una miqueta del primer de la tapa. Esta tapa se va emportar el premi especial a la millor tapa elaborant cervesa. Porta una base de ceba caramelitzada per donar-li aquesta melositat. Després porta, és un caneló que està fet en cervesa i un gelificant. I està relleno de llangostins, que són molt de la terreta, sí. I carxofetes, que també són de la terreta. Uau, els ingredientassos ja apunten mani. Bueno, tots, la galera també és una debilitat que tenim en este programa, o sigui, que està molt rebé. Un dia, parla una miqueta de com va ser aquesta experiència, així també ens has dut els premis, com va ser aplegar i sobretot com va ser guanyar, no? Quin subidón, no? Aplegar allí va ser, pues, la veritat, no va ser esperat, perquè sempre m'havien animat a apuntar-me a concursos i això, i jo estava molt reservat en aquest tema, perquè ja vaig estar fer 10 anys a un concurs d'Espanya, i m'he tirat un poquet que n'hi havia com una miqueta de tongo, no? No te va... No me va acabar. Disparava confiança. No molt. I ara, pues, l'any passat, m'han convèncer, va, apunta't a algun concurs i tal, vaig estar buscant i per internet vaig trobar este, m'hi vaig apuntar, va sonar la flauta, mos van cridar, vam anar i... Se va sonar un poc escèptic i a tantejar el terreny, sí. Però suposo que al remat l'experiència ha sigut grata. Molt, molt bonica, la veritat. Aprens molt i coneixes molta gent i està molt bé, la veritat. L'experiència és molt bonica. I ahir fica el premi especial i fica el quantitat i tot. Però no només el cartonet, no? Seria de deberes el premi. Sí, sí. El premi era els 1.000 euros i el pes del cuiner en cervesa. Sí? Sí. Ui, me tens que veure tot a mi. T'ha tocat una pregunta més. Bueno, total, una experiència al final interessant. Molt, sí, molt bé. Que enguany, heu repetit, bueno, enguany t'ho tocat a tu, Reserva, però contam a tu, com ho has viscut? Bé, home, nosaltres ja tenim una mica el saber fer de l'any passat d'ell, o sigui, ja teníem una base, una base. Sí, sí. Ja no era tan nou, però sí, igualment, estar allà davant és molt diferent que veureu des de baix. Clar, i no és el mateix estar tu a la teua cuina. Clar. Que ho tens tot controlat, que estar allà com pues això, exposant-te a un públic. Tens un espai limitat, uns estris limitats, i has de jugar. Però sí, és interessant, interessant. Va, dime el nombre del plato. Antes lo has dicho. El nombre del plato de Rosé. Lale. Rulina. Perquè la galera és protagonista, no? Conta'ns una miqueta en què consisteix el pla. Bueno, realment és, tenim a la base una salsa de galera reduïda i espirulina també. Per això el nom de galerulina, galera i espirulina, jugant així una mica. I n'hi ha un cruixent, també en pasta filo i salsa, la mateixa salsa de galera, després se seca, queda molt bé. I tenim la galera marcada en planxa, que quede sucoseta, perfecta peladeta, perfecta per menjar, i una capeta d'espirulina, de l'alga espirulina, en un gelificant també. I bueno, una mica de decoració dels puntets, els brotes, que li donen cuenta un poc a la gent lo que és l'espirulina. A lo mejor se creeran que és alguna gominola o algo. No, és una alga, una microalga, que es troba, bueno, per aquí per la costa la trobem, i dona molt de sabor a mar. És un gran potenciador de sabor pels caldos, arrossos, està d'una potència. I la galera, perquè, pues, ara t'explico la pregunta, és que nosaltres som fans de la galera. De fet, vam dedicar un programa i tot a la galera, és perquè es pareix que té un sabor exquisit, i damunt en quant a moltes voltes la història que les nostres iaies les galeres les gastaven, les regalaven a la pescateria i les gastaven per fer caldo de morralla. Doncs sí, no? Pues justament per això. En canvi, la meva abuela sempre li agradava i les feia passadetes i encara que t'enganxaves els morros, és igual, te compensava el sabor. Sí, pues justament per això, perquè és un crustaci que està poc valorat. Ara ja es comença una mica a valorar una mica més, però sempre ha sigut per a fer fumets, per a donar sabor, simplement. Però no com a estrella del plat. I té un sabor realment... especial. Que lluïdor, sí. Yo creo que no, la galera no llega a valorarse lo que se debe valorar,
por lo difícil que es de pelarla. Sí. ¿Vale? Con estas presentaciones, como ha hecho ella, es fácil de pelar y aparte que supongo que... Bueno, ella es de la edad directamente pelada, que digo yo, sí. Es la que patice es ella. Claro. Con la carcasa, el resto, elaboras el fondo. Sí. O sea, sí, que es una forma de aprovechar sí, se aprofita. En calores normales y les carcas. Que no es tan difícil sacar la carne en casa, con una tijera... Un cop tens la pràctica feta, és fàcil. La primera és molt difícil. Ja. Has de practicar, no? Sí, sí. Nosotros conocemos a una que también lo intento. Mira, en directe som... Es divertido. Pero la pobre galera, si hubiera podido hablar. Nosotros somos tan fan de las galeras, y más desde ese día, que cuando la vemos viva hacemos como en la estucha, la soltamos otra vez. No la queremos. Desde ese día no soy capaz de comerme una que esté viva, que se mueva así, cocinarla estando viva, por lo menos. Bueno, yo estoy pensando que además, en estas tapes, el cava que ens ha dut Sergio maridaría, marida, genial, ¿no? Supongo que sí, bueno, habrá que probarlo. Habrá que probarlo. Habrá que probarlo. Que nosaltres hem d'apostar molt pel cava, o en l'espumós en aquest cas, per a prendre'l durant les menjades, no sols com tradicionalment per a brindar al final, en la tarta de feliç cumpleaños. Sí, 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 la veritat que és un concepte que ha anat canviant també en els anys. Jo me'n recordo quan era xicotet que era aixina, l'espumós bàsicament era per brindar en la tarta o... I per que sobrara. O per fer la torre de copes i fer la fonteta. Que damunt era aquell que no era ni brut, que era sencer. Sí, claro. Claro, que al final era per això, per fer la torre. Per tirar-se el verdamunt i fer un poc. Per que sobrara. Però bueno, com tot va canviant, l'espumós avui en dia, pues... A mi, per exemple, m'agrada per tot el dinar, no? Quan demanes, pues... Acabar en cava, també. Espumós, cava, és igual, no? Sigue este o sigue un català, o valencià. M'encanta empezar i acabar, porque además prácticamente es muy versátil y le va toda la comida, aunque cambies de pescado a carne, mariscos, cosas salseadas, incluso con el postre, va bastante bien. No tiene sus saltos que cuando estás en un maridaje que 7 o 8 vinos diferentes, pues lo que puede ser gracioso puede que se te complique después con el dolor de cabeza. Sí, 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 a veces sí, a veces nos pasamos de... De mezclar, ¿no? Los maridajes también deben ser bastante sencillos, ¿no? Hay que... Sí. Yo soy más de poner 4 vinos, 5, que poner 10 o 12 vinos y 10 o 12 tapas, porque al final tú mismo no te acuerdas ni lo que has probado. Es una lástima, sí, sí. ¿Sabes? Y te lías un poco. Vale la pena hacer un 2, claro, hacer 5 vinos y tal. Eso es. Y una tapita pues más cumplida, unos maridajes más grandes para quedarte bien. Y así disfrutas más también de todo. Yo tengo costumbre de fotografiarlo todo, la comida con la bebida, si es un maridaje largo, porque así se ve, pues porque me duele la cabeza. Alejandro, ¿y tú cómo ves con qué harías el maridaje? Para la tapa del canelón, esta tapa se creó ya para maridarla con cerveza. Con cerveza. Claro, pero un vino blanco, un espumoso, tampoco le iba a quedar mal. Exacto. Cuéntame una miqueta la filosofía de Besson Torreblanca. Quin tipus de cuina presenteu? Presentem cuina tradicional, tenim algun toc aixina més modernet per a sorprendre una miqueta, perquè no sigui sempre el d'antes i poquet a poquet anar canviant la dinàmica perquè hi ha molta gent que com que s'assuste quan traus una cosa aixina perquè no estan acostumbrats. Però bé... Hem d'educar una miqueta en aquest sentit. Sí, poquet a poquet ens basem sempre en el producte de la terra. I poquet a poquet jo crec que la gent se va donant compte que no és tan difícil menjar una cosa així. No sempre el llangostí bullit o el llangostí confitat. Exacte. Podem elaborar-lo i ficar-lo dins d'un caneló i menjar llangostí igual i que estigui molt bo. Però jo el que sospito pel que conteu, bona matèria primera de mercat, producte de proximitat, i en això treballeu plats més tradicionals o més sofisticació, que això d'usar per a vosaltres també. Vaig a dir divertit, però realment és un repte, perquè això té un procés. Heu de provar distintes fórmules, això li quedaria millor d'aquesta forma, no sé. I hores de treball. Investigació. Sí, sí. En el fons és més això que res. I després tindre la satisfacció que hagi pogut eixir unes tapes aixina i presentar-les a algun lloc i que te dones compte que al final el cap té nivell. Hem de dir que a Torreblanca hi ha també ruta de la tapa, una cosa perquè tu decías, en altres zones d'Espanya esto de la ruta és més habitual, però aquí s'està instaurant bastant bé. Sí, aquí és una zona més d'almuerzos, però ara lo de la tapa entra bastant fort i parece que sí. Bueno, lo de la tapa és que hace muchos años que ya existe. De hecho,
parece ser que fue Alfonso X el que lo instauró porque la gente bebía y bueno, se le subía el vino a la cabeza, y también decían que era por tapar para que no cayera ningún insecto volador o polvo en la copa, ¿no? O sea, que lo de la tapa ya funciona hace mucho, mucho tiempo. Lo que pasa es que ahora somos un país de tapas y lo hemos exportado a todo el mundo. Se nos conoce más por las tapas en este momento que por la paella, por la fabada, por el gazpacho. No se nos conoce por un plato, se nos conoce por una forma de comer. Una forma desenfadada, incluso de pie, incómoda, pero que es bastante social, te hace acercarte a la gente. De hecho, creas amigos, ¿no? Así, uno al lado le das un golpe. La tapa te convide, es una forma muy informal y a veces muy formal, porque hay gente que va con traje y corbata y está tapeando. Su día a la semana de tapear lo tiene, y de hecho aquí hay mucha gente que queda los jueves o los martes, no voy a comer a casa, quedo con los amigos a mediodía, pues para hacer el tardeo, que al final es el tapeo lo que hacen. Y cada día pues más, y aparte pues como comentaba Alejandro, pues hay concursos, hay muchos sitios donde poder ir a lucirte. Sí. Pero también lo que yo tengo muy claro, por lo que he visto, que cada vez las tapas son más innovadoras, pero siempre tienen una base tradicional. De hecho, el que las elabora, yo pienso que debe tener una base tradicional, dominar la cocina tradicional para acabar haciendo esto, porque un buen caldo es lo que ha hecho Roser con los recortes de la galera. Y la galera era un producto que antiguamente, como hemos comentado, pues no era muy apreciado. Era un rancho de a bordo o como mucho para reforzar caldos. Y como tú bien decías, te lo regalaban, pero pasaba algo parecido al percebe. Sin embargo, mira el precio que tienen los percebes. Pues esto va camino de acabar igual. Yo llegaba a ver galeras a 28 euros, hace un par de años. O sea, galeras. Eso ya son galeras. Galeras. Aquí la apreciamos, pero en Andalucía, en Huelva y en Cádiz se aprecian mucho. Son galeras de un tamaño más grande, y las que más se aprecian son las que están ovadas. Son las que más se aprecian. Hay gente que le gusta ese tirita marrón dura. Hay gente que le gusta, hay gente que no le gusta. Jo vull que m'acompanyeu això, de la base. Tinc una bona base en cuina tradicional i en conèixer ben bé els productes de mercat. Sí, és que al final les tapes, bueno, i està clar que n'hi ha diferents tipus de gastronomia i de cuina, però jo personalment crec que quan vols rissar massa el riso, que diguem, perds una mica l'essència. Més val la pena tant en la meua com en la d'ell, productes de la zona de la terra, reivindicar una miqueta el que tens tu a casa, fer algo que sigui molt atractiu a la vista, molt bo, evidentment, però que no deixa de ser tradicional, en uns tocs diferents, però que és això, la seua pues no deixa de ser el llangostí d'aquí, la carxofa d'aquí, una cervesa, que quants anys fa que va la cervesa, i la meva mateixa. Sí, que te recorden, que t'identifiques amb ells. Que siguin molt divertits a la vista, i al gust i al tacte i tot això, però que sigui molt tradicional, al mateix temps. Fàcil d'identificar, que no tengas que estar haciendo la autopsia a la tapa, sinó que estar disfrutando, ¿no? A ver lo que lleva, lo que no lleva. Claro. Sí, hay cuatro maneras. Es que me he visto a mí misma haciendo alguna autopsia. Que sabéis lo que pinches al final. Ay, qué gracia. Yo cuando has comentado lo del alga, yo tenía claro lo que era el alga, pero quería que lo dijeras, porque a veces la gente oye estos nombres y dice, ostras, eso que es algo químico, un producto. Las algas es algo que siempre se ha utilizado mucho, pero mucho, sobre todo pues para hacer gelatinas, y la gente lo desconoce. Y las algas están presentes en muchísimas cosas. Tenía todo un mundo, ¿no? Es un mundo apasionante, el de las algas, además muy sano. Y a veces, algas, yo no como, pero tú las has probado. No, pero yo no me lo como. No entiendo por qué, pero bueno. La verdad que es un producto muy cercano y es el huerto del mar. ¿Vosotros les gasteu molt, les poc? A vegades fem algun plat. Com a complement? Sí, però algun plat el complementem en algun tipus d'alga per a donar-li aquest toc que la gent no coneix, perquè el coneguen. I són poc aquestes ganes vostres de donar a conèixer alguna coseta. D'arrimar als nostres clients coses que són desconegudes per a ells. I normalment dieu, els clients se deixem aconsellar. Se dice, som reticents, volem lo de sempre. Ja de tot. La majoria sí. El 90% de la gent se deixa aconsellar i se deixa provar moltes coses. I n'hi ha altres que són molt tradicionals i diuen, no, jo la gambeta a la planxa i a mi no em posis res més a la gambeta. 2 i 3, 4, ai, clar. I per què se dediqueu a la cuina?
On naix la vocació, en teu cas, Alejandro? A veure, jo m'he criat dins d'un bar i els meus pares van convertir el bar en restaurant i a partir d'ahir vaig començar a estudiar i ja m'he vaig ficar dins d'este món i serà difícil eixir d'ací. Tu has nascut entre perols, com aquell que sí, diu. Sí, més o menys, sí. I has continuat en aquesta part del negoci. El meu tot al contrari, realment. Sí, la teva vida no té res a veure amb el món de la cuina. Jo havia estudiat una altra cosa abans, no vaig trobar feina i vaig decidir estudiar pasteleria per una mica per omplir. I vaig anar a fer les pràctiques en ell i em va cautivar. Que diguem, la cuina i tot això. I treballant en ell, que és un plaer, la veritat, treballem molt bé junts. I ha sigut una vocació adquirida, però trobo. És dur. Però si ho fas en ganes i en gust, i n'hi ha bon ambient, al final és el que vols, treballar la clau està en la vocació, en estar fent alguna cosa que de veritat t'agradi. Deixa que passi un poc millor més la història, perquè ell ho ha preguntat més voltes, però podríem recordar-la també. I tu com se te va ocorrir fer vins, criatura? Ai, pues, en els anys també, la meva família, els abuelos i bisabuelos fent algo de vi també. Mon pare no mai va fer vi perquè se va arrencar la vinya. Clar, és que si n'hi ha unes generacions anteriors que ne feien i després això va parar. Claro, se va arrencar la vinya, bueno, n'hi ha gent que va tornar a plantar, però la majoria se va perdre. Bueno, mon pare va seguir treballant de coses agrícoles i azulejos, en fi, va derivar en altres temes, no tenia res que veure en el vi ni en la vinya. I després de comprar un mas, el mas dels Garracordes, on tenim la finca, les vinyes i la bodega, pues estan allí, pues va sorgir una altra vegada. I per què no... Te va picar. No ens comencem a fer algo. I demà va vindre un veí i mos va oferir una vinya. Diu, jo tinc una vinya que la vull vendre, i van dir-ho. Ai. Ja està, campana. Tots els factors. I ahir vam començar com a hobby, realment. No teníem intenció de crear una marca i d'exportar i tot això, no? Però bueno, poquet a poquet en el temps anem fent vi, anem disfrutant. De quan estem parlant? De quan fa 16 anys. Fa 16 anys. 16 anys. Anava a dir-te, perquè vaig ser com mai. Sí, en 2001. Mis de casualitat, no? I la cosa ja, 16 anys ja és una cosa sèria, eh? Sí, ja són anyets. I bé, molt bé. La veritat que hem depres molt també en aquests anys. Clar. Ha canviat molt el panorama vitivinícola en Castelló i en nacional també. En Castelló moltíssim. Bé, en Castelló en aquests 16 anys. Moltíssim. Ha canviat una barbaritat. Sí, total. Sí. O sea, d'estar pràcticament mort a haver de reviscolar este sector. Sí, n'hi havia vi de Castelló, sempre ha hagut vi en Castelló, tota la vida, de fa mils anys. El que passa és que, claro, va haver un moment que se va desil·lusionar, tot el teixit vitivinícola se va desunflar. Per les arranques, per el preu del raïm, en fi, va ser tot un poc. I així, pues, claro, a nivell particular, pues, és molt difícil també tirar avant una bodega. Però bueno, en estos anys ha canviat molt, ja dic. Ara som moltes bodegues en Castelló. Tenim la IGP, que és el Consell Regulador, és la marca de qualitat. I la veritat que molt bé, se fan vins extraordinaris en Castelló. I estàs dient, has anat plantejant reptes, per exemple, del cava, doncs des de 2013 m'has dit més o menys. Sí, no? Sí. Teniu ahí la idea i al final ha quallat. N'hi ha alguna altra idea per ahí pulular que encara estiga per materialitzar-se? De moment no, perquè ho hem fet quasi tot, no? Encara que sigui a petita escala. La idea sempre ha sigut de fer un negre en estructura, en cos, un vi en criant, una bona criança. I això, pues, com era la idea principal del projecte, és el que primer vam desenvolupar. I és el Cruces Garracordes Negre, el nostre vi, que és el que més fama té, no? Diguem. El santo i senya de la casa. Sí. Després va néixer el rosat, el blanc. Vam plantar Gewürztraminer, que és una varietat d'origen alemà o d'Alsàcia. Després van fer un dolç en macameu, després ara han fet un dolç negre, l'espumós, en fi, anem... Complicant-se la vida, veu complicant-se la vida. Sí, de veritat és que sí. Afortunadament. Poquetes coses mos queden per provar, però bueno, és tan difícil i tan apassionant el món del vi com la cuina, no? Que te fiques ahí, te fiques a menjar cullers i perols i dius, ostres, no m'així com jo volia. Però claro, en el món del vi tens un any sencer d'esperar hasta tindre raïm una altra vegada. Pero muchas veces usando una cosa, no he salido lo que yo quería, resulta que te ha salido algo muy, muy bueno. La mayoría de cosas así son accidentes, salen sin claro. Buscarlas. Pero el problema es que... El yogur, el queso, el sí, vino, sí, claro, la claro. Cerveza, son accidentes que no se buscan. Sí, pues estoy de acuerdo, totalmente. Lo que pasa que es que el problema está en cómo vuelves a hacer eso extraordinario, si no sabes cómo lo has hecho.
Clar, has de descobrir no, si casualitat on ha estat. Claro, per això n'hi ha que estar i seguir pas a pas i estar damunt de temperatures, fermentacions, de ser metòdico, claro, claro, apuntártelo claro, todo también claro, y llevar un registro. Pero lo que pasa es que muchas veces el vino, que sí que es verdad que tienes que ser metódico y hacerlo bien en el laboratorio y en la bodega y controlarlo todo, pero el vino se hace en el campo. Totalmente, en la viña. Eso si es, no, el vino se hace en la viña, sí. Ya puedes tener, puedes ser muy buen enólogo y con un vino mediocre, con una uva mediocre salga, sacar algo decente, uh-huh, pero es muy fácil con una uva muy buena sí, cargártela en la bodega. Un empastre, sí. El vino es muy agradecido también, la uva. La viña hay que trabajarla muy bien, eso es el principio. Si no haces una buena uva es complicado. Y con esto luego la verdad que el vino es agradecido. Si tú lo haces bien, lo elaboras bien, estás encima y tienes cuidados que hay que tener, pues no, normalmente sale bien. El vino es muy agradecido. Lo peor que te puede pasar es que se convierte en vinagre y para la ensalada vale. Sí, es súper agradecido. O sea, que aún así funciona, ¿no? Que no seas conformes porque lo mol. De dir Paco, básicamente. Ay, ay. A vosaltres també us agrada investigar en este sentit, de vins, de medicar, perquè en un negoci com el vostre ha d'estar al dia de totes. De vegades en quan fem algun menú maridatge en alguna bodega. De fet, hem fet en dos bodegues de Castelló, ja ho hem fet i ha tingut molt d'èxit. I bueno, pues poquet a poquet esperem també fer-ne més. Pues ara tenim la tercera. Sí, claro, podem arribar a un acord. Os fiquem d'acord, fiquem un dia i ja està. Ja, com aquell, i que vosaltres lo proveis. I que vosaltres lo proveis. Però això és que parla, veus, de que la vostra clientela té curiositat per aquestes coses, sí. I si estem intentant introduir, que se vagi fent més habitual, pues esta etapa més elaborada, o jugar amb el maridatge. Està molt rebé. Obriu totes les dies, Roser? Sí. Descansem algun dia? No. ¿Quién es el más creativo de los dos? Él. ¿Tú más creativo? Sí. Tienes una buena base, la pastelería es una base muy importante, ¿eh? ¿Los postres dominas tú más que él? Sí. Sí. Ahora sí, ahora sí. Has delegat en ella, entenc. Sí, lo he dejado un poco de lado el tema de postres. Antes lo hacía todo yo, antes de llegar ella, pero ahora... Se lo he dejado un poquito más a ella. ¿Cuántas personas son en la cocina? Dos. Nosotros dos. ¡Ay, señor! Vaya por delante mi admiración. Porque sí, que es dur y es sacrificat y apasionant, com dia Sergio, sí, sí. En el seu àmbit. També. És arte, també, és una forma de crear, és bonico. Sí, estic completament d'acord. Sí. És art. I aquestes dos mostres són exemples, no?, de sí, part. Sí. Damunt és un art que entra directament als sentits, vull dir, l'olfacte, el tacte el gust, per supost. Però també hacéis cocina tradicional i de l'entorn. ¿Cuál es los platos? ¿Cuál plato es el que más? El más afamado en Torreblanca o en la zona. Hombre, la olla. La olla torreblanquina. Mucha verdura, supongo, ¿no? La verdura. Sí. Pescado también, aunque menos, porque tampoco tenéis puerto de mar. No tenemos puerto, pero bueno, lo tenemos muy cerca. En Peñíscola, Benicarló, Castellón. Siempre... Pero sobre todo la verdura, ¿no? Las judías. Tenemos... Antiguamente había un mercado, el mercado de la Bachoqueta, ¿no? Sí. Sí. No sé si ya no existe, ¿no? No, ya no existe. Pero bueno, ahora en Torreblanca quieren volver a recuperar los productos de la zona y hacer un mercado con los productos de temporada y esperemos que también funcione un poquito esto porque son las riquezas que tenemos también. Producto de temporada y de proximidad, que estiga fet en el hora del costat. Pues los agricultores de la zona. Y ve el producto más fresquet. Sí. Nosotros siempre, en la medida de lo posible, tenemos huerto propio. Y en la medida de lo posible, pues, utilizamos nuestras verduras y hortalizas. Sí, cuando trabajas con producto de cercanía, aparte de un buen producto, le pones nombre y apellido. Me tomo a lo mejor una copa de espumoso y sé que es de Sergio y que se hace en Les Useres, tal. Sí. Es ponerle nombre y apellido, poner en valor al producto, que es bastante importante. Sí. También hay que estar abierto a otros productos más lejanos, que también hay que probarlos, porque si no, tampoco probarían los nuestros, ¿no? Claro, digo yo. Claro, no iríamos a vender fuera. Hay que valorar. Hay que poner en valor, eso es importantísimo, que en Castellón siempre hemos tenido complejo de no tener productos o de no saberlos vender, porque aquí ha habido unas trufas buenísimas y la gente se enteró hace dos días que habían trufas aquí, cuando ha habido toda la vida trufas. Y cantidad de productos que tenemos muy buenos, pero que a lo mejor no las valoramos. La patata de Vistabella ahora tiene mucha fama, pues resulta que ha estado toda la vida. Una patata que crece por encima de los 1000 metros y en la climatología que hay en Vistabella es buenísima. O la carne, porque hay menos también de Fernando, pero poca gente conocía la carne ecológica de Fernando, que es la única que hay en la Comunidad Valenciana. Y ya no te digo los pescados azules que puedes encontrar en la lonja de Castellón, que tenemos unos pescados buenísimos. Pues muchas veces ese pescado se va a Cataluña, que lo valora muy bien, o se va incluso a Italia,
o incluso se va al norte, o incluso a Galicia también, la sardinita pequeña que allí le llaman chouba, es sardina que aquí a veces salía en subasta a un euro o menos, o la tiraban, y ahí se pagaba 6 euros. O sea que muchas veces hay que poner en valor lo que tenemos cerca y creérnoslo, porque ahí sí lo van a creer otros también. Si no, no lo creemos nosotros, complicado que se lo crean otros. Y así como Alejandro, que vaya a Madrid y se lo pelea con gente, Torreblanca, un pueblecito de Castellón, tal, pues él ha hecho que se sitúe Torreblanca en el mapa, que alguno no sabe dónde estaba. Mejor, él a lo mejor así, que uno que haga muebles en Torreblanca. Pues yo cuando hablabas de producto de proximidad, yo no me veo comiendo muebles, porque en Torreblanca sabían bastante muebles, ¿no? Claro, sí, había una fábrica. Pues nada, por eso yo es bastante importante pues poner en valor, pero primero creértelo tú. Porque si este sí que está bueno, pones cara a póker, el otro no se lo va a comer. Has d'estar convençut i és de veres que sí, de molt bones matèries primeres, però sobretot de molt bones mans, com les deis, per elaborar-les. Moltes gràcies, Alejandro i Roser, per haver vingut. Sobretot, enhorabona i a seguir bregant en la tapa o en el que vulgueu. Moltes gràcies. Ja pujarem a veure vos a Torreblanca. Com vulgueu. Sergio, que veig que allà darrere amagades estan les copes. Ah, sí, sí, estan amagades. Les vas omplint. Claro, claro. Que, Paco, ya seguimos sí, la semana que viene más. Yo tengo buenas manitas para abrir las botellas y latitas. No te preocupes. Pero que Paco ya la tastaste y ya la tastaste el espumoso de Sergio. Pero ahora sí que, bueno, anem a tastar los de dos y donaros las gracias a todos vosotros también por hacernos compañía una semana más. Adiós.